Bon dia, aquí va un altre conte d'en Teo, d'aquestos de l'aprendre a llegir. Diu, tota la família d'en Teo s'ha reunit per celebrar el seu aniversari. T'agradaria saber què li han regalat? Comença a llegir aquesta història i ho descobriràs. Comencem? Avui és el meu aniversari. Hola, sóc en Teo i avui és el meu aniversari. Teo. Em pentino els cabells amb un raspall. Em pentino i raspall. El pare em posa unes sabates noves. Pare i sabates. Pujo al gronxador del parc. Gronxador i parc. La mare treu el pa de pessic del forn. Mare, forn. Els avis em donen un regal. Avis, regal. És un mico de peluix amb uns pantalons verds. Mico de peluix, pantalons. I la mare porta el pastís d'aniversari a taula. Pastís i taula. Bufo les espelmes amb molta força. Bufo i espelmes. El bubú no té plat ni forquilla. Plat i forquilla. És de nit, ja ha arribat l'hora d'anar a dormir. Nit i dormir. Quines paraules he après? Teo, sabates, parc, pare, gronxador, bufo, regal, forquilla. Mare, dormir, espelmes. Avis, pastís, taula, mico de peluix. Plat, raspall, em pentino, pantalons, forn i nit. Bueno, ja sabem que a l'aniversari d'en Teo li han regalat un mico de peluix amb uns pantalons verds. I conte contat, ja s'ha acabat.